Llavors, això és una de les qüestions que indica que si un no ho té, ara com ara, que no ho té en contra, però que tampoc està a favor, que està en aquest procés d'indefinició i que ahir és com quan solidaritat volem empènyer, a efectes que aquesta ambigüitat es converteixi en consulta sobre la independència a la propera legislatura, gran debat nacional, govern que prepari, govern amb suport extern des del Parlament o amb entrada en el propi govern, que prepari les estructures necessàries i les relacions internacionals necessàries i concloure amb un referèndum o consulta sobre la independència i si Espanya s'hi oposa amb una declaració del Parlament, que és l'única cosa que no s'hi pot, que no pot impedir, per raons òbvies, però que no està feta, sinó que ja la pròpia Espanya internacionalitza la independència de Catalunya fent aquestes demandes i consultes a la Unió Europea. Recordeu que no fa ni 10 dies el que deien era no, no, això és impossible, això no va endavant, això és impensable, això és el volar coloms. Doncs ara ja assumeixen que és un procés obert i per tant el que demana la Unió Europea és que defineixi jurídicament com seria l'estatus de Catalunya després de la independència de la Unió Europea. Per tant, ja assumeix la invasió de Catalunya i l'ocupació per part del feixisme de Franco i el seu avi, tant en privat com en públic, deia que Catalunya seria independent quan s'hi produïssin tres coses. Que La Vanguardia es publiqués en català, que Catalunya estigués escanyada per Espanya al frec de la ruïna i que al camp del Barça la gent fes un clam per la independència. Ahir es va complir el tercer requisit, per tant, les proves que es va posar el doctor Trueta fa 50 anys ja es compleixen, fa 70 anys ja es compleixen i ja podem anar d'una manera directa a la independència. Moltes gràcies.